Marilla, i el que hem detectat és que era, i el que hem intuït també, que era un barri limitat en tota la seva perifèria, que era un barri perifèric de la ciutat de València, que no tenia caràcter de poble i tot això. Entonces, a partir d'ahir hem fet un manifest que tindria que tindre 5 punts claus i des de dins de cada punt clau com els punts de vista a partir dels quals tindríem que tractar-los. El primer seria potenciar la ubicació del barri de Marilla, aprofitant l'horta o fomentant-la per als xiquets, seria com aprofitar les peculiaritats del barri, culturals, d'identitat, utilitzar-les per a passejar, per a córrer, per a jugar. Seria un lloc d'exploració en què no caparia la imaginació i la creativitat dels xiquets i seria com aprofitar la ubicació del barri, fomentar-la des de la perspectiva de la infància. El segon punt seria la criança en xarxa i se podria abordar des de diferents perspectives. La primera seria tindre en compte les diferents tipologies edificatòries residencials. És un barri que té molts solars i se suposa que van a construir, en el pla general, estan els solars com urbanitzats. Seria tindre en compte quines tipologies se van a fomentar i a construir-se ahir, que no foren solament residencials, que la planta baixa tinguera un altre caràcter, que el segon punt és la diversitat d'usos, que seria tractar l'espai de transició entre l'espai públic i l'espai privat, adaptar-lo un poc a lo que és la perspectiva del xiquet, no solament de la típica família que arriba, aparca el cotxe, se'n puja a dormir i ja està. El tercer punt, després dins de la criança en xarxa, seria la ubicació de dotacions i equipaments, com per exemple els col·legis que no estiguen ubicats en un punt perifèric perquè queda aquest solar on ha d'anar el col·legi, sinó que estiguera on els xiquets estan segurs per anar. Seria com la ubicació que estiguera pensada de la dotació i els equipaments. El tercer punt seria la mobilitat des de la perspectiva de la infància, que seria fomentar els espais. El primer, fomentar els espais intermedis, que no fora l'espai gran verd i la casa, sinó que entre l'espai on va jugar el xiquet, que ha quedat amb els seus amics, i la seva casa n'hi haguera un espai de transició en el que no fa falta quedar amb tots els teus amics, sinó que pots baixar a baix, entrar en contacte amb la ciutat, amb els veïns, xiquets, veïnes, abuelos o qui fora. El segon punt dins de mobilitat seria connectar les dotacions, averiguar per on van, com, amb qui, en quins horaris i adaptar-los a la seva perspectiva. Que d'ahir derivàvem al disseny vial, que és prioritzar el vianant, com l'altura que tenen els xiquets, l'altura que tenen els majors per a cuidar els xiquets, la secció, que no siga tot per al cotxe, que la acera tinga la dimensió correcta, que això és aplicable a Melilla, però suposa que és aplicable al bon urbanisme. El quart seria l'habitabilitat, que seria un disseny amable de l'espai públic, és a dir, que on té que haver un banc n'hi haguera un banc, que on té que haver un parc adaptat per a xiquets o per a qualsevol persona del barri estigués adaptat, que fora de qualitat, vamos. I el quint seria que reste sentit de tot això sense mecanismes de participació de la infància, continus i de qualitat. No pot ser el típic ent o la típica administració la que dissenya el barri des de la perspectiva de la infància, com tampoc pot ser des del gènere i sense res. Tot va de la mà un poc de la participació. I remarcar que ha de ser continu, no pots anar a un lloc, preguntar-li a uns xiquets en 4 sessions què és el que volen perquè necessiten un contacte de proximitat, de confiança, de no sentir-se cohibits per lo que se suposa que volem sentir i res, i que anar de la mà d'experts, de persones que sàpiguen interpretar el que els xiquets pensen.